Això, que m'ho ensenyes? Què és això? Nosaltres li falten 4 minuts, eh? 4 minuts? Dic per si voleu anar. Sí. Tothom se n'haurà enterat, eh, Miquel? 4 minuts? Sí, encara tenim que començar. Tu fotos i jo filmo, vale? Vale. Què és tot això? Què és tot això a veure? A veure? Ensenya-m'ho. A veure, què és això? Oh, que macos, eh? Thanit! Ai, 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 ai! Ai, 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 ai! Oh, deixa-la perquè mira.